Molt bon dia i benvinguts a Sense Control. Comencem un nou programa, però no menys interessant que ahir. Jo no sé si vosaltres sou esportistes o no sou esportistes, però jo vaig fer judo a la meva època, quan era una mica més jove que ara. Ara, el que sí que sap de judo, o almenys en sap més que jo, és en Josep Salvat, i ens porta un convidat que té molt a veure amb això. Què tal, Josep? Molt bé, bon dia. Molt bé, molt bé. Jo no he fet mai judo, però el meu fill petit, sí. Els dos petits, tant el Josep Marí com el Gerard, em van fer. Jo vaig arribar al taronja. Bueno, cinturó taronja. El Josep Enric va arribar al groc taronja i el Gerard, no sé si el petit, no s'hi va fer un mes. Però es van cansar. Canvien molt d'esport. Ara el petit fa bàsquet i el gran fa handbol. Bueno, que facin esport. Tu portes avui un cinturó negre. Quarto dan. Ja no es dan la una. Digue'm, presenta'm. Vinga, Ferran, benvingut. Moltes gràcies. Bon dia. Bé, anem a presentar-te primer. Atenció amb la trajectòria del Ferran, A veure, va iniciar la seva trajectòria professional fa més de 30 anys ja, a veure si ho dic bé, PricewaterhouseCoopers, que és una gran multinacional del sector de la consultoria. Ha estat directiu en torns de grans empreses multinacionals, gestionant i liderant equips a diverses àrees de negoci. Actualment és assessor de l'Agència Catalana d'Innovació i ha creat el concepte, que és avui del que parlarem, el concepte Judo Management. És un concepte que ha unit les seves dues grans passions, el management, el lideratge, la gestió d'equips i el judo, que és un esport que el Ferran ha fet durant molts anys. Ara en parlarem, Judo Management és l'aplicació dels principis del judo a la gestió d'empreses, equips i organitzacions. És a dir, com aquest esport que té una sèrie de dinàmiques de respecte pel rival, pel contrincant, que ara ens explicarà el Ferran, podem aplicar-lo al món de l'empresa. Ojo amb el Ferran que ha vestit el judogi durant 54 anys ja. Sí. Déu-n'hi-do, Bueno. I això que ets jove. Totalment, com es pot veure... Va començar molt aviat. Molt jove, va començar molt aviat. Sí. És quart d'any de judo, és pare de 3 cinturons negres... Pare! I és autor del llibre Judo Management... Com per ficar-se al Nadal amb la família, Exacte. I és autor del llibre Judo Management, no sé si la càmera m'està enfocant les 6, no sé cap avui com ho estic fent. Aquí mateix, aquesta és la teva. Sí, ara estic mirant la càmera. Judo Management, li trasllado al Ferran, que després ens l'explicarà. I podem dir que el judo pel Ferran ha estat i és una filosofia de vida i una escola de vida. Amb el seu mètode, en Ferran ha impartit formació a moltíssimes empreses des de fa ja gairebé 11 anys, des del 2013. Sí. I per dir-ne moltes, perquè tinc un llistat aquí que és que no ens l'acabem, SEAT, l'Ajuntament de Vic, la Cambra de Comerç de Manresa, la Universitat de Girona, EADA, Acció, la Fundació 11, Tecnogym, és a dir, un munt d'empreses, no?, i de treballadors i directius d'aquestes empreses, saben el que és aquest concepte del judo management. Ho he fet bé? Ho he explicat bé? Totalment. Sí, millor que jo. No sé si ara m'has deixat alguna cosa. Jo crec que el guió estava també molt ben fet. Anem al judo, Ferran. Quina filosofia és la filosofia del judo? Bé, el judo, hi ha el propi nom de la disciplina i ja ens dona una pista. És en japonès, per tant, la pista està oculta. Però així com altres esports, bàsquetbol, futbol, descriu la forma com es desenvolupa l'activitat, el judo descriu la filosofia. Judo vol dir, ju és flexibilitat, adaptació, en japonès. Són aquestes paraules orientals que volen dir moltes coses, però ju és una paraula molt potent, molt profunda, una paraula que d'alguna forma ens hauria de moure a ser d'una altra manera. Dona força. Dona força, sí. I com enfrontar-te a la vida, com adaptar-te a la vida. Molt bé. Do és el camí. El camí... Què vol? Penses en un camí, però això va molt més enllà, que és un pelegrinatge. Per tant, seria el pelegrinatge, que no s'acaba mai, de la flexibilitat. Que bo. Aquesta és la descripció que hi ha... El nom de judo ja descriu la filosofia... Del propi esport. Efectivament. No és allò tirar l'altre. No, sí que és tirar l'altre, però lluitar, però amb aquesta filosofia, amb aquest esperit. Que interessant. Anem a tu, Com i quan fas aquest lligam entre el judo i l'empresa? Doncs és una cosa que va venint progressivament. Clar, amb tants anys tens oportunitats de tindre experiències dins i fora del tatami. I jo veia que el que jo aprenia als tatamis
després a la meva vida doncs, em funcionava. Molt bé. Tant a la vida d'empresa com a la vida personal. Vale. Aquesta adaptació, aquesta flexibilitat, aquest adaptar-te a l'intentar entendre l'adversari o l'altra part, la resiliència que et pot donar el fet de caure, perquè el judo el primer que aprens és a caure, no aprens a tirar l'altre, sinó que aprens a caure i aixecar-te, caure i aixecar-te. Que bo. Com a la vida. Com a la clar, vida. Clar, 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 clar. Interessant. I llavors, clar, totes aquestes coses et van modulant i un dia va ser molt bo perquè estàvem entrenant per un campionat a Barcelona amb el mestre Birbaum, que va ser el que va introduir el judo a Espanya, i estàvem allà suats, estàvem allà concentrats amb la competició i ens va dir, el judo, ell era francès, el judo sirve para formar buenos ciudadanos. I llavors, clar, tu estàs allà entrenant-te per un campionat i et diu això, i dius, aquí ja va ser una mica el dir, escolta, no buenas personas, buenos ciudadanos, és a dir, bones persones en relació a la societat. No? El respecte. Efectivament, i a partir d'aquí doncs, jo ja vaig començar a llegir coses, perquè aquest senyor era alumne directe de Kawashi, que va ser el que va introduir el judo a Europa, per tant, un japonès que hi havia estat amb Jigoro Kano, o sigui que amb el fundador del judo, o sigui que l'origen seria aquest. Pinta molt, molt interessant, eh? Digue'ns com és la reacció de les persones que han assistit a aquests tallers de judo management. Com surt una persona després d'una sessió impartida per tu, Ferran? Pues la intenció és que hi hagi una certa transformació. O sigui, quan tu estàs en una fase d'aprenentatge, el que pretens és transformar-te d'alguna forma, encara que siguin petites transformacions. En aquestes sessions, com que no és una classe magistral, sinó que practiquem judo amb contacte, és a dir, però practiquem judo tal com anem nosaltres ara aquí, vestits, fins i tot han vingut persones, noies que anaven amb talons, que es pot, sí, tant, persones amb pròtesi, vull dir que es pot adaptar a les sessions. Llavors, aquest contacte, aquesta proximitat, a l'aprendre que enfrontar-te a forces superiors a tu, doncs ho has de fer des de la flexibilitat, perquè si t'hi enfrontes directament, tens les de perdre. Força contra força, guanya el que té més força. Bé, provar aquestes coses, la veritat és que impacta molt, i jo he tingut feedback de molta gent que realment és el que em fa seguir, que és, em diuen, és que allò que vas dir, allò que vas fer, jo quan em diuen això, dic, ja en tinc prou, no necessito més. I les empreses han aplicat el judo management? Bé, el curiós és que les empreses apliquen judo management, judo, des de, o sigui, sense saber-ho. Vale. De fet, el gurú del management, Peter Drucker, va descriure el judo strategy com una estratègia de competició. Molt bé. De fet, és com les empreses japoneses, després de la Segona Guerra Mundial, es van posicionar. Vull dir que la majoria de les coses que tenim aquí, aquest estudi, tenen aquest origen de les empreses japoneses, després van aplicar el mateix mètode als coreans. Bueno, i ara, al final, són Toyota... Vull dir, Bueno, anava a dir, vaig treballar molts anys, no sé què t'ho he explicat, a Panasonic, que era una empresa japonesa, de filosofia japonesa. Sí. Aquests conceptes estan... Els conceptes del judo estan integrats en el funcionament de moltes empreses. Sí. Digue'ns un exemple, perquè el temps ens va molt de pressa, una cosa molt xula que feu en aquestes sessions de judo management. Bueno, te'n podria dir algunes, però jo, per mi una que és molt interessant és quan comencem la sessió. Quan comencem les sessions situem per ordre de graus, com ens situem en el judo, que normalment doncs, els cinturons de més grau es situen primer. Clar. Llavors, demano a la gent que es situï, a les empreses, a les organitzacions, i el fet aquest de que es situï la gent, que s'ubiqui dins del grup, ja et diu molt. I a partir d'aquí podem començar parlar d'organigrames, podem començar a parlar de com ens relacionem, d'un munt de coses, només amb aquest acte de saludar, no? L'acte de començar la sessió saludant, mostrant-nos respecte, respecte a dir, que estem fent. Independentment de si tinc un cinturó groc i estic davant d'un cinturó negre, la salutació és igual per tothom. Per tothom. I l'espai està obert, fins i tot en un espai d'aquests, és un espai d'aprenentatge, i un cinturó blanc pot anar al cinturó de més grau, al director general, saludar-lo i fer judo amb ell. I el director general està obligat a fer-ho i no anar de director general, sinó d'anar de persona que està
intentant formar... El groc, que perquè un dia sigui abans, taronja. Efectivament, sí, sí. Molt interessant. Anem al llibre. Hauríem de parlar de les aplicacions ofertes d'aquestes organitzacions, però m'agradaria saltar i anar al llibre, no? Qui pot, com és el lector d'aquest llibre? A qui pot interessar aquest llibre? Bé, jo crec que, per el que estàs explicant, que sí, Helena, estaríem d'acord, a moltíssima gent. Però per tu aquest llibre... Bé, el propòsit del llibre era no fer un llibre per judoques ni un llibre per empresaris. Això que era és un llibre de divulgació. Molt documentat, és a dir, si tu t'interessa un tema, tu vas a la bibliografia i pots seguir per allà, però és un llibre de divulgació. El pot llegir qualsevol persona que no sigui ni d'empresa ni de judo. Uh-huh. Perquè estem parlant d'empreses, però realment el judo i la seva filosofia la pots aplicar a les teves relacions amb la teva família, amb la parella, amb el teu grup d'amics, efectivament, perquè al final som organitzacions que ens relacionem, que negociem, que ens hem de respectar, que tenim uns còdics de conducta, i per tant és un llibre que es va pensar des i també una de les grans satisfaccions que tinc és que el feedback és aquest, diu. Escolta, és que això, sí, no és, això no és només per l'empresa. No, això no, m'ha valgut per relacionar-me millor amb la meva parella, per o amb els pares, o amb els germans. Exacte. Interessant. Quan es va publicar? La primera edició va ser el 2017, crec, en castellà. Caram. I ara, a posteriori, la vam traduir a l'anglès. Va sortir, em sembla que va ser el 19 en anglès, o el 20. I l'última és en francès. De l'any passat. Aquí hem portat, sí, la... Bueno, les tres. Sí. El castellà... L'anglès i el francès. Carai. Els pròlegs són de luxe. Està bé, perquè semblen els cinturons. Sí, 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 sí. Irem a la càmera a les 6. Sí. Els pròlegs són excepcionals. Un me'l va fer en Xavier Ferràs, que és... és bueno, professor ESADE, escriu a La Vanguardia constantment, és un dels gurus de la innovació al sud d'Europa, i és judoca també, i me'l va fer ell, el pròleg me'l va fer ell. I els altres dos també són dues persones de referència, en anglès i en francès, i realment, clar, són els primers lectors, perquè clar, els hi vaig enviar perquè... I clar, amb el pròleg que em van fer, dic, ho he aconseguit el meu propòsit. Sí, sí. Fem el judo, ja per anar tancant. Com ens podries definir? Crec que ens ha quedat bastant clar pel que t'has explicat, no? Però què t'ha donat el judo? Bé, el judo... I a més és una aportació d'un amic italià que li vaig dir, fes-me posa'm alguna referència al llibre. I diu, el judo t'ensenya a lluitar. T'ensenya a lluitar la vida. I t'ensenya a lluitar, i precisament el pròleg de l'edició en anglès i també de la francesa és a lluitar amb dignitat. Hem d'aprendre a lluitar dignament. Molt bo. Perquè la vida és lluita i no tothom actua o treballa amb aquest esperit de cooperar amb els altres, perquè al final sols no podríem fer res. Molt, molt, molt interessant. Per tant, estem aplicant coses del judo sense ser-ne conscients. Aquest jo crec que és el gran mèrit que pot tenir la formació que jo ofereixo, que és que el fer-te conscient de coses que tu ja fas et fa aplicar-les d'una forma molt més efectiva i amb molta més satisfacció i amb un millor resultat. Molt bé. Molt, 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 molt interessant. Em quedaria una valoració i no sé si l'Helena segur que ja té alguna pregunta. A mi m'has recordat una conversa que vam tenir, perquè quan vaig estar pensant amb el Josep Enric i el Gerard que fessin judo, recordo com vas explicar, mira, et faré la metàfora de la sabana africana. Dic, com la sabana africana? Diu, sí. Imagina't una imatge d'uns cadells de lleó o de tigre que s'estan revolcant per terra, que estan jugant, que estan lluitant, això és el judo. Hi ha altres esports que són d'impacte, de donar un cop, clar, no? El taekwondo o altres... El judo no és això. És jugar amb la força teva i la de l'altre i intentar fer que l'altre caigui a terra, però amb una noblesa, no? que em sembla un esport meravellós. I protegir-te una miqueta. Ah, exacte. Evidentment. T'ha de defensar. No pots prendre mal tu ni sobretot el teu company. Correcte. O sigui, és una cooperació. Jo preguntaria, t'has trobat algun càrrec, un cinturó negre d'empresa que li costi baixar a terra envers amb els altres? Mira, t'explicaré un cas a la inversa. Un directiu, el director general, que es va voler posar al darrer. O sigui, es va posar amb els cinturons blancs. Li costava manar.
No, tot el contrari. Ell era el que volia aprendre més. O sigui, amb aquesta actitud... Ah, que bo. Aquesta actitud de dir... No, jo sí, sóc el cinturó negre, sóc el que tinc més responsabilitat a l'empresa, però jo em vull situar aquí. Expliqueu-me coses. O sigui, aquesta actitud... I vol empatitzar. Sí, empatitzar i també ser conscient de que... Jo penso que les persones sàvies són conscients de del que els hi queda per aprendre. Clar. I ell va fer una demostració de saviesa molt... Per mi va ser algú fantàstic. Molt maco. Sí. Un missatge d'humilitat i de connexió totalment, amb el grup totalment, i de dir, sí. Sóc el líder, però també avui em poso aquí. I a pedalar igual que qualsevol altre. Totalment. Es lidera amb els fets, no amb les paraules. Amb els actes es lidera. Al servei dels altres. Correcte. Sí, senyor. Totalment. Pues moltíssimes gràcies, ha sigut un plaer. Jo sé que em portes un llibre, sí. Que em donis en francès i en anglès, perquè no tinc el suficient nivell. Passaria més anar al diccionari que en el llibre. Pues, molt de gust, te'l regalo. I mira, te'l regalaré de la cuidado forma... Cuidado, que ha caigut la patata. Ai, sí, bueno. No... Ui, tenim. Ah, això és el directe. Te'l poses sí, aquí i després poso aquí. Com es fa amb la tradició japonesa, sí. Si ens podem posar dempeus, podem posar dempeus. I tant, que ens posem. Pues, jo m'ho pido. Ui. Ceremonialment, ai, mare meva, i amb el màxim respecte, t'entrego... I jo què haig de fer? Així, així ja està, sí, rebre-ho. Ai, moltes gràcies. Això segur que m'ajudo. Mil gràcies. Aquesta l'has estat pensant molt. Sí. Estar, eh? Escolta, seria un bon eslògan, eh? Jo t'ajudo. Pues sí, mira. Sí. Sempre mil gràcies. Coses, sempre moltíssimes sempre gràcies. Ho aplicarem, el començaré a llegir i farem classes. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies per vindre. Gràcies, vinga, Josep. Ens veiem fins aviat. La propera. Molt aviat. Molt aviat. Amb personatges interessants. Home, ja ho saps. Perquè tu sempre em portes.